Ha començat la segona temporada de la història del Sèvol Torredembarra Superliga 2 i ho ha fet amb derrota davant el màxim favorit a l'ascens, el Barça, acabat de baixar de la Superliga. 0-3 amb parcials de 23-25, 20-25 i 16-25. Val a dir que la clau ha estat el primer dels 3 sets disputats. Guanyava el Sèvol Torredembarra 21-19. Un frec a frec continu fins a les acaballes i en el desenllaç, triomf parcial per als Blaugrana, que a partir d'aquí ha estat pràcticament un passeig pel Barça, 20-25 i 16-25, amb avantatges continus que no han fet perillar el partit per als visitants. Veníem d'una bona pretemporada del Sèvol, que es va classificar per la fase final de la Lliga Catalana, i una pretemporada irregular del Barça perquè havia perdut aquesta Lliga Catalana en la final contra el Sant Pere i Sant Pau. En qualsevol cas, temps d'aprenentatge per al Sèvol d'Iñaki Bescós, que debuta així com a màxim responsable de la banqueta després d'intercanviar-se els papers amb Carlos Mora, que ara, en qualsevol cas, continua a pista amb el conjunt d'un pavelló Sant Jordi que ha donat la benvinguda avui a la campanya 21-22 d'una Superliga 2 que seguirà d'aquí uns dies. Serà dissabte, 4 de la tarda, i a la pista del Sant Roque, que també ha perdut 3-0 a casa de l'Illa Grau. Ha estat, per cert, també l'estrena avui de Rubén Antequera com a jugador del Sèvol Torredembarra, l'oposat veterà de 40 anys que torna així al vòlei de primer nivell i que necessita uns dies, encara unes setmanes, per anar agafant el ritme de la resta de companys. Bon reforç per aquest Sèvol Torredembarra.